Una manxula a un pet? No, és un pet silenciat, un pet al que se li ha aplicat el mute del mando a distància. Una llufa de tota la vida, vamos. Reivindico lo dret i la llibertat de totes les goiates, totes les mosses i totes les dones a deixar anar tantes manxules com vulguin. Lo de tirar-se pets, lo de fotre's llufes, no és monopoli masculí. No fa menys femenina deslliurar-te dels gasos que portes a dintre. Aquestes coses, millor fora que dintre, que la salut és el primer. La feminitat és secundari. I, pregunta obligada, hi ha algo més hilarant? Hi ha algo que de manera immediata produïsqui tants riures com una manxiula? Com un pet? Va, home, va. Allà on hi ha un pet, hi ha risses. Ale, un potxó i manxiules amunt. Un potxó. Ja està, ja la manxeu totes, me deixo sola. Likegeu si us ha agradat, subscriviu-vos si voleu i potxoneeu tant com pugueu.